El 14 de juny de 1919, Joan Sunyer Macià signava el manuscrit de l'himne O Amposta per a ser interpretat per la secció coral organitzada a la Nina Amposta. Tanmateix, l'estrena de l'obra no seria possible fins a festes majors de l'any 1928, gràcies als esforços de Josep Oms, aleshores mestre director de la banda, qui, per a l'ocasió, aconsegueix formar un cor de 52 veus amb socis voluntaris. Com tantes d'altres, la partitura es perd durant la guerra i l'any 1955 el mateix Josep Oms inicia la recerca d'una còpia de l'himne sol·licitant-la a la família del dia desaparegut mestre Sunyer. A principis de gener del 63, Francesc Casanovas inicia els treballs d'arranjament de la peça per a Orfeo i Banda, arranjament que s'interpreta a l'antic auditori de la Nina Amposta el 10 d'agost del mateix any amb motiu de la presentació de l'Orfeo Els ocells del Montsià. Ja aleshores, algunes veus demanaven que l'obra sigués declarada himne oficial de la ciutat. Una proposta que no seria escoltada fins al mes de desembre del 2008, quan l'Ajuntament d'Amposta en ple acorda declarar O Amposta de Joan Sunyer himne oficial de la nostra ciutat. Els deixem amb la interpretació de O Amposta amb el cor i la banda de la Nina Amposta.